parts més lluita, no? Pues, arribant al límit de la llibertat d'expressió per experimentar en la societat i veure menys què passaria quan arribés en el màxim per amollar. Estic content de veure'l aquí, a nivell personal estic molt agraït, estic molt emocionat i bueno, espero que... Ja sé que ara potser ja d'aquí 3 setmanes pues, ja no hi podré ser, no, no el mateix, perquè si jo ven, tenim a ser gent, els meus amics venen perquè ja sóc aquí, us demano que d'aquí 3 setmanes pues, que no vos desgasteu, que rondeu en aquesta assemblea, que penseu que en el fons això és per un dret pues, de tots vosaltres, no? Que no només és un dret meu. I res, que moltes gràcies per estar aquí, que tingueu molta força, que aguanteu i que encara que ja no sigui, que sigueu venguer, que vos organitzeu, que militeu, que lluiteu per la vostra quan jo he fet. I penseu que a vegades les coses potser posaran difícil, però han vingut aquí o no, per rompre'n tot, per rompre'n sol jo, per rompre les regles i que les lleis a vegades són injustes i que no sempre estan per complir-se, perquè si haguessin complit tot i les lleis d'aquesta vida, ara les dones, per exemple, no podrien avortar, no tindrien les jornades que tenim de 8 hores. I jo crec que aquest és un moment històric, que un músic en democràcia per primera vegada entregar la presó i aquí és ara on hem de reclamar el nostre dret de llibertat d'expressió, on hem de reivindicar la nostra llengua, perquè també m'allutgen per fer-ho en català, per tenir una ideologia d'esquerres, de comunista, independentista, i és hora de dir basta i que m'ho reivindiquen tota la vegada i que espero que m'adueu a te, a l'Ita i a Solxada.